tenim amb nosaltres a Jordi Sant Jaime, l'alcalde de la localitat del Marín de Barraquetes a la Ribera Baixa. Una localitat xicotiva, però amb unes de les millors platges de tota la comunitat valenciana. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, conta'ns quina és la valoració que fas d'este any 2022 en l'Ajuntament de Marín de Barraquetes. Bueno, la valoració en l'Ajuntament i en el poble en general és molt positiva perquè bueno, hem eh, tornat a la normalitat no? després d'aquests de, de dos anys de, de, de pandèmia. Uh -huh. eh, ara, eh, pues, mira, totes les activitats eh, han començat, començat a fer-les, pues, siga de festes, es les falles, les festes del poble, activitats deportives, totes les que teníem programades, en fi, crec que ha sigut un any molt positiu perquè bueno, han tornat ja pràcticament a la normalitat i ja, jo que sé, això se nota en la gent mateixa, no? en el seu estat d'ànim i en tot. Jo crec que és és una cosa molt positiva per a tots no? i haver deixat aquest mal somni allà darrere que no? encara està un poc latent però bé, bueno, és ja una qüestió mínima no? el tema de, de la pandèmia crec que ha sigut molt positiu en, en, en tots els aspectes tant en l'Ajuntament hem aconseguit pues, bueno, algunes subvencions que no ens arribaven allí, eh, a base d'anar a parlar pues, en, en, les administracions pertinents que estaven, en este cas, pues, llançant aquestes administracions en les diferents conselleries, eh, en el tema de la Diputació pues, també, eh, hem vist que, que es comencen a tratar-nos ja com, com a un poble, no? Eh, perquè al fi i al cap eh, tota la faena que estàs fent és exactament com un poble i estàs donant tots els servicis, mm -hmm. tant siga manteniment de platja, neteja, eh, el poble, la neteja viària, la basura, l'enllumenament, o sigui, tot, pràcticament tot com un poble. Entonces, eh, a vegades ens quedàvem despenjats no? de veure, que eh? pues aquesta subvenció no ens ha arribat, no ens contemplen, no? O sigui, posàvem municipis i n'hi ha que posar la col·letilla de municipis i entitats locals menors. Mm -hmm bueno, pues, eh, moltes coses hem, hem aconseguit. I aquestes subvencions, val, és una feina que, que a lo millor el poble pues, no la veu, perquè és feina de despatxos, de desplaçar-te, de reunions, però que al final sí que, sí que la noten perquè, clar, totes aquestes subvencions se traslladen després pues, en benefici per, a, per al poble. Tant siguen les escoles, com siguen el carrer, com en, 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 el, en com en canviar pues, a lo millor l'aspecte del poble, que és una de les coses uh -huh. que tenim pendent. En fi, jo crec que, que ha sigut un any molt positiu i, i, i la veritat és que estem molt contents. Jordi, d'aquelles iniciatives o projectes que heu dut a terme durant l'any 2022, eh, quins serien aquells que t'agradaria destacar? A veure, teníem, en aquest 2022 un, molts projectes, no? tenim molts projectes que estan basats en subvencions. Subvencions que s'allargaran fins al 2020, 2024, crec que és, crec que és. algunes d'elles. Altres ja van a ser, ja hi ha ja una realitat, de fet, ja hi ha una adjudicació que és la, la millora de l'accés a la platja. No? Asfalt, enllumenament, on hi va com una espècie de, de carril peatonal que estarà pintat i ben senyalitzat en pilones i tot. I això ja pràcticament és una realitat perquè ja està adjudicat a l'empresa, no? L'empresa, en aquest cas, és l'empresa Pavesal la que va fer aquesta obra. Després, ne tenim algunes altres que, bueno, mos ha traçat, ja no per culpa nostra, és un poc l'administració que te la tenia que donar, doncs, bueno, ha tingut també alguns retrasos com tots pues sabem el pues, que se sol dir, no? les coses del Palacio van despacio, doncs <laughs> pues hasta ahí arribarem. I bé, però no, ja es comencen a, algunes d'elles, en este cas la que ja he dit, a ser una realitat, i les altres és, pues, bueno, tenim una, una espècie de, de, de llavor de cara o de neteja de, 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 de lo que va ser el centre del poble, no? Se va a fer una pavimentació nova, un canvi de faroles, uh -huh. també està previst que se pinten eh, al llarg del 2000, eh, E23, que és tota la pintura viària, tant en la platja com en el poble. Després també n'hi ha un altre projecte, que és una zona que està un poc degradada, sempre hem tingut molt de problema i bueno, al final decidirem pues, rehabilitar-la i fer aparcaments i donar-li allò pues, un, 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 altre, un altre colorit i una altra cosa, mm. no? perquè allò estava un poc abandonat i no sabíem massa bé com, congestionar la zona esta. I al final se quedaran, doncs pues, mira, allà aparcaments prou del poble, en redirecció no de, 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 d'esvials, en llumenament, en fi, tot. Jo crec que va ser prou positiu, en aquest cas, per lo que és el poble. Després també tenim, eh, farà uns quatre anys, eh, vam adquirir una casa perquè, bueno, el Mareny és un poble que està ubicat des del parc natural i això, mm -hmm. la veritat, en totes les entrevistes ho dic, no tenim creixement vegetatiu, no tenim terrenos, no tenim res. Llavors, moltes vegades hem l'obligació de comprar una casa i bueno, ara en una subvenció anem a rehabilitar-la, que serà una casa de, de, de fies social, no? per a que es reunisquin les associacions bueno, i tindré un poquet més de, de, de vida allà, no? perquè a vegades... Mm -hmm se complica aquesta situació, no?, on se reuneixen les associacions, o nosaltres, ja, com a ajuntament, si tens que fer algun curset o tens que fer algunes coses o algunes xarles, doncs uh -huh. pues tindre un lloc on, on toca, i jo crec que, que això va ser molt positiu pel poble, a part de que eh, hem incrementat el patrimoni del que és l'ajuntament, no?, i, bé, bueno, eh, jo crec que, que estem en una línia, jo penso que molt positiva, de cara al poble i, i, i de cara al benefici del que són tots els ciutadans. Pense que un dels nostres objectius sempre ha sigut això, el benestar de, de ciutadans de, del Marín de Barraquetes i de tota aquesta gent que, que mos viu allí. Ja que és un poble que sí, està en la costa, quan ve l'estiu n'hi ha molt de soroll, soroll vull dir que n'hi ha molta gent, en el mal sentit, bueno. Però, clar, ara quan arriba l'Ivan doncs pues, se queda allò molt tranquil, pareix que, no sé, per donar-li un poc més d'alegria, més de vida. Uh -huh. Això ha sigut sempre el nostre, eh, el nostre projecte. A part de que quan venen festes, pues, bueno, jo crec que el poble ja està disfrutant tot, tot perquè la, no decaiga l'ànimo, eh, entre tot el que han passat, la pandèmia i tot i ara, doncs, bueno, el Halloway, que estiguem mm. allí, i ara vindrà Nadal i hi haurà una sèrie d'activitats que jo crec que el poble les va agrair, i més que tot els xiquets, no? Els xiquets jo crec que són... Perquè sempre ens encarem a d'ells, no? Els majors ja tenen, doncs, bueno, tenen les falles, tenen les festes, però jo penso que els xiquets n'hi ha que, que tractar-los bé perquè estiguin contents i a gust, perquè això és molt important. Mm -hmm. I bé, jo pense que estem aconseguint grans coses pel que és el, el Mareny, perquè conforme dic i ho ha dit abans, és una entitat local menor, no té en aquest cas l'estatus de poble, mm. però la gent que viu allí sent el poble sent el Mareny i, i jo crec que bueno, estem aconseguint que aquest ànim no decaiga i que cada vegada estiguem més contents de, de viure en el nostre poble. Que és molt important. Sí. I de cara a 2023, quins són aquests objectius que des del consistori es proposeu? Com es presenta l'any nou? Jo crec que ens està presentant un any nou molt, molt atractiu. Eh, a veure, a veure. Mm. A part de les subvencions que van a ser una realitat, el canvi et, se pot dir despill un poc del poble, no? de, de, de conforme el coneguem ara com serà o s'acabarà en, el 2000, en el 2023. Eh, políticament estem manejant-nos en, en alguns aspectes per aconseguir estar eh, dins dels llocs on se prenen les decisions, on, dins en els llocs on, on pugues tu a lo millor eh, canviar un poc el que són les lleis, les lleis eh, autonòmiques uh -huh. o les lleis nacionals per a favorir més la vida eh, del ciutadà. No? Tenim algunes cosetes pendents des de fa molts anys, i bueno, ara hem vist un poc l'oportunitat de, de començar a manejar-les. Aquestes coses que et parlo pues, doncs estem parlant de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, i en les quals la nostra idea és crear eh, unes comissions d'entitats locals menors, en les quals fer eh, visible aquestes eh, necessitats eh, que tenim que, que, que no mos arriben, que qualsevol poble xocotet, perquè així sabem que en la comunitat valenciana pues, n'hi ha pobles al millor de 200, de 300, de 400 uh -huh. habitants, i sí que tenen eh, tot això apoyo, totes aquestes subvencions i tot. Clar, nosaltres no entràvem en, en moltes coses d'aquestes i ara hem vist la possibilitat de, de, de tindre-les. I per això no, ve que es, va ser un any, jo crec que molt positiu per pel que són eh, l'entitat local menor de Manent de Braquetes, i totes les entitats locals que n'hi ha dins de la comunitat valenciana, com les 3.725 entitats locals menors uh -huh. que n'hi ha en l'estat espanyol. O sigui, no estem a soles, n'hi ha, no són poques. molts. I de fet, també hem començat a tindre contactes en, en, en federacions andaluses, en federacions, en aquest cas també catalanes, per a començar a fer una unió d'àmbit nacional de cara al 2023 i si poder estar en els llocs on se prenen les decisions i que d'alguna forma no ens deixen fora. Pensa que el Marín de Barraquetes són 830 habitants uh -huh. empadronats, però resulta que tenim eh, 700 cases en la platja. A tres habitants ja són 2.000 i pico. ¿vale? Un càmping que en el pleno aforo ne són eh, 1.000. Uh -huh. o sigui, I si va sumant, va sumant, tots els disseminats i tot, quan arriba a millor des d'abril fins a quasi, quasi ara eh, novembre, ens eh, mos estem clavant en 5.000 persones. Uh -huh. O sigui, gestionar eh, els 5.000 persones en, en, un pressupost executiu i damunt que no t'arriben les subvencions que, que estan arribant, quan se poble normal, pues, és complicada la cosa, no? perquè la gent que va allí te diu no, no, és que jo pago els meus impostos, és que... Però escolta, senyora o senyor, no, no podem arribar a més. no me traten a mi l'administració com a un poble ni me donen el que li donen a conservar el poble de la costa uh -huh. per a poder oferir o millorar la vida dels seus ciutadans que en aquest moment estan allí. Bueno, són qüestions que jo crec que el 2023, eh, moltes d'elles les podem arreglar. Jordi, se'ns acaba el temps. Com saps, el temps en televisió és limitat i l'últim que m'agradaria és que, bueno, ja que estem en un plató preparat i, i d'acord amb la situació en la que estem, que ja venen Nadals, pues, eh, li cedim una càmera per a que vostè pues, eh, felicite particularment les festes, no tan sols a la gent del seu poble, sinó a tots els eh, telespectadors que estan mirant sí. grup televisió en aquests moments. Doncs pues bé, bueno, eh, des del Marent de Barraquetes volem eh, felicitar els Nadals a tot el món, tant com a la gent que viu en el nostre poble, la gent que vindrà a passar aquests Nadals en, en el nostre poble, en els diferents apartaments o bungalows que puguem tindre per allí, i desitjar-los el millor. Com saben, el nostre poble està obert amb braços per a tots, o sigui, sempre recebim la gent molt bé i dir-vos que, que, bueno, que molt de cuidar perquè sabeu que n'hi ha una pandèmia, que l'han superat, està un poquet ahí i pareix que, per desgràcia, pareix que n'hi ha alguna incidència, controlar-nos un poc, eh, tindre molt de cuidar i a disfrutar de les festes i vos desitgeu els bons Nadals i que el 2023 siga un any pues, que mos porte tot allò que sempre hem desitjat. Pues moltes gràcies Jordi Sant Jaime, esos desitjos també per a tu que tinguis una bona entrada d'any, uns bons Nadals, i gràcies per haver estat amb tots nosaltres. I a vostès també, gràcies per haver estat ahir, i fins l'altre.